Les Gavarres és un dels majors espais protegits de la muntanya litoral mediterrània de Catalunya. Acull un valuós patrimoni natural representat pels seus extensos boscos i un ric patrimoni cultural vinculat a l'explotació tradicional dels seus recursos naturals. El declivi del sector primari iniciat a mitjans del segle passat i l'abandonament del lloc per part dels seus habitants han provocat l'oblit d'aquest lloc que veu ara amenaçada la seva conservació. Aquest abandonament contrasta però amb el dinamisme urbanístic, demogràfic i turístic dels municipis del seu entorn. Aquí a les Gavarres, gràcies a l'obra social de Caja Madrid, hi treballa la Brigada Forestal de la Fundació Privada Drissa, una entitat sense ànim de lucre que dona feina a través dels diferents serveis del seu centre especial de treball a persones que pateixen una malaltia mental, contribuint així a la seva qualitat de vida. Netegem, tallem els arbres, desbrossem, de tot el que sigui treballar, que és important perquè ara no hi ha gaire feina, doncs tot. Aquí les tasques més és desbrossar talussos, desbrossar com ara això que hi ha arbres, al voltant dels arbres, si hi ha papers, agafar-los amb una bossa, tirar-los. Un cop que has desbrossat i ha quedat tot l'herba tallada, se valora molt com ha quedat i quan surt la feina es valora molt. Bé, està demostrat que les persones que tenen trastorn mental greu i que poden tenir un treball milloren amb la seva qualitat de vida i amb la seva malaltia. De fet, hi ha estudis que demostren que les persones que treballen al cap de 2 anys disminueixen els seus ingressos psiquiàtrics, el nombre de dies que han d'ingressar. Si no els millorés la seva qualitat de vida i la seva salut, no hi treballarien. I ho verbalitzen així, que els hi fa sentir més bé i que se senten molt bé treballant. No és que sigui difícil, perquè si vas desbrossant vas portant el tros i cada company té el seu tros. I si un acaba, l'altre l'ajuda l'altre. El kit de Drissa o el gran enigma de Drissa seria aquest, l'equilibri entre la part productiva i la part social i que totes dues puguin anar a la part per assolir el mateix objectiu. És complicat, però ho fem. Que no ens discrimini tant perquè la malaltia que tenim, no ens coneix com persones, perquè tenim una societat molt egoista, m'entens? I també és trist que persones que tenen aquesta malaltia tinguin que anar-se de casa perquè els seus pares no el volen, m'entens? I si no fos per aquesta fundació no tindria un lloc on anar, que no mirin que tu ets el malalt, que mirin com persones, que ens coneixin més com persones. Bueno, que estem bé treballant i amb els companys estem bé i que la feina va sortint. La Brigada Forestal de Drissa treballa sota la supervisió dels tècnics del Consorci de les Gavarres, una entitat creada el novembre de 1998 amb l'objectiu de protegir i gestionar aquest espai natural. Llavors, les necessitats que tenim es basen bàsicament en poder fer temes de prevenció d'incendis, en temes de manteniment de finques que tinguin una certa afluència de públic, poder abordar projectes de manteniment o conservació de patrimoni cultural i d'alguna forma o altra el que et permet és treballar en tasques així de manteniment d'aquest tipus d'espais. Ens permet abordar aquest tipus de projectes de manteniment que d'altra forma no ho podríem fer, no tenim recursos propis per poder-ho dur a terme. I per altra banda, d'alguna forma o altra, estem abordant un projecte des de la vessant mediambiental però també des de la vessant social, és a dir que tot i que podem fer aquest manteniment d'aquests espais d'interès públic de les Gavarres, també ho podem fer a través de col·lectius amb risc d'exclusió social i per tant també abordem aquesta vessant més social del projecte. Hi ha cada vegada una demanda creixent de llocs de feina amb persones de trastorn mental sever. Nosaltres hem atès en 12 anys que portem treballant 503 persones i calculem que això representa un 10% del total de persones amb trastorn mental que hi ha a les comarques gironines. Queda molt de camí per fer i el projecte, juntament amb l'obra social de Caja Madrid i amb el Consorci de les Gavarres, estem creant un camí i assentant uns fonaments molt importants perquè així sigui. En aquest cas necessitem més feines, necessitem treballar molt des de la Fundació per tal de donar sortida a totes aquestes persones i ampliar els serveis del Centre Especial de Treball. Concretament el projecte amb el Consorci de les Gavarres realitzen tasques purament forestals. Llavors això
està donant peu a que especialitzem al màxim la nostra brigada, el nostre equip de treball aquí. La base és de jardineria i els nostres peons estan formant en tasques i en tècniques forestals. L'obra social de Caja Madrid conflueix en aquest projecte dues línies de treball: l'acció social vers la protecció dels col·lectius més vulnerables i l'acció de protecció mediambiental. Vam tenir l'oportunitat de conèixer-nos amb l'Oriol Armet, el gerent del Consorci de les Gavarres, i ens va semblar a tots dos que l'espai oferia una oportunitat única per fer una gestió forestal a través d'entitats socials que treballen amb persones amb discapacitat o malaltia mental. Així també va néixer la relació amb Fundació Drissa, perquè ens va semblar que reunia els condicionants idonis per fer aquesta feina. Quan vam veure el projecte, tant el 2010 com el 2011, ja ens va agradar moltíssim perquè afavoria primer la col·laboració entre entitats de diverses característiques, com el Consorci de les Gavarres i la pròpia Fundació Drissa, i a més dins un espai que agrupa 25.000 hectàrees i 20 municipis. Per altra banda, també era una activitat que afavoria la inclusió social de les persones amb discapacitat o amb malaltia mental a través del treball, que ens sembla una funció extraordinària. Per tant, no vam dubtar des d'Obra Social Caja Madrid en cap moment per col·laborar en aquest projecte. Així i aquí, al massís de les Gavarres, neix i creix un projecte integrador dels interessos socials, empresarials i públics al servei de les persones, el treball i el territori.